Avui parlarem d'amor. El senyoreu demostra que s'estima la ciutat. Per això ha parlat de combatre el mòbbing immobiliari, dels pisos pastera i de la creació de 12.000 habitatges nous per la ciutat. Els pisos que proposa el senyoreu es fan des de la proximitat, amb ajuda als veïns que necessiten ascensors, controls dels pisos amb sobreexplotació i la creació d'una borsa de lloguer de 10.000 vivendes. Res a veure, amb els pisos damunt del mar del senyor Trias. A la primera onada, bajo el mar, bajo el mar. Les enquestes diuen que Convergència se la veu com puesta i sin novio. Serà per això que fa la gara-gara tot allò que es mou? Busca amistat i el que calgui? O només una amistat con derecho a roce? El senyor Trias està adolgut. Diu que el tripartit puteja i maltracta Esquerra Republicana i que ell mai no ho faria. A l'hora de triar un bon partit, la pubilla catalana no s'hauria de precipitar. Ara per ara, qui més es mou és en Sarkozy o Fernández i només va de la dreta a l'extrema dreta. Pobre senyor Trias. Li havien promès una campanya socialdemòcrata i li estan fent una que ni els del PP. Cada dia que passa es veu més clar que el matrimoni o contuberni Fernández-Trias és més que un ratllat de primavera. Ai, amor, de debò, del que cap notari ni cap escriptora mallorquina poden trencar. Però han de lligar ben curt el promès si no volen que els hi faci el salt lingüístic. Nois, feu l'amor i no la guerra. Us ha informat en rigorós diferit la Mercè Soler. Apa, que vagi bé.